Hola, molt bona vesprada. Com ha anat el cap de setmana? Esperem que la gent aprofita bona cosa i estiguem relaxats. Nosaltres comencem la setmana i posem en marxa el test de magazine de Telesafor i el saludem des de l'hotel Anespa RH Bairén, de primera línia de la platja de Gandia. Han passat ja uns dies, però anem a tornar a fer referència a parlar sobre el temporal Glòria, o millor dit, els seus efectes d'aquest temporal, temporal de mar, que, per exemple, ha provocat que es trenquen les granges marines en les quals hi havia oraes i corvines rex. Són peixos depredadors i què estan fent? Estan acabant, estan matant en els peixos autòctons. I això es poden imaginar com està el sector dels pesquers. Nosaltres anem a escoltar ara mateix l'entrevista, escoltar i a veure l'entrevista que hem mantingut amb Enrique Ferrer, que és el secretari de la Confraria de Pescadors de Gandia, i amb Miguel Rodilla, que és professor del campus de Gandia de l'UPB, expert en ciències de la mar. I és que ens parlen d'una situació més que preocupant. Ens hem traslladat a la plaça Prado, d'ací de la ciutat ducal, per a parlar sobre aquesta situació després del temporal de mar Glòria, que ha afectat al sector de la pesca. Parlem amb Enrique Ferrer, que és el secretari de la Confraria de Pescadors. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. I la part més acadèmica anem a portar-la de la mà del professor del campus UPB, expert en ciències de la mar, Miguel Rodilla. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, que quede ben clar, expert en ciències de la mar, però exactament professor de... Jo dono classes al màster d'ecosistemes marins i costaners. Per tant, no estem parlant de qualsevol cosa. No? No, estem parlant de tot el vinculat a la mar. I una cosa també ben, que queda ben clara, hi ha molt bona relació, és important, entre el campus universitari i la Confraria de Pescadors a l'hora de treballar, de debatre, de posar en marxa línies de treball. Hi ha bon treball. Molt bona, molt bona, des de fet, i no és d'ara, és de fa molts anys. A banda del tema de ciències del mar, a banda han col·laborat en altres professors, en sociologia, economia, inclús turisme, i la relació és molt bona. Anem al que passa, aquesta situació preocupant a curt termini i també un poc el desconeixement que pot passar a mitjan i a llarg termini, el trencament de les piscifactories que provoca aquest alliberament d'espècies depredadores, com són la corvina rex i les oraes, que estan fent malbé les captures i la vostra activitat pesquera. Sí, el que podia parèixer a primera vista que és bo, perquè n'hi ha molt de peix... Sí, perquè quan hi ha un temporal augmenten les captures en principi. Correcte. Després d'un temporal sempre n'hi ha més peix. En aquesta ocasió, totes les granges que n'hi ha al voltant, tant de Sagunt, Borriana, Altea, totes s'han trencat. Cada jaula d'aquestes té 2,5 a 3 milions d'exemplars. I la mar és tirar la xarxa i traure peix. Tirar la xarxa, però clar, peix, que és depredador, com sí. Tu bé has dit, peix que damunt, si l'agarres no té preu, estem parlant de 0,50, 0,60 i n'hi ha dies que han tingut que tirar el peix, peix que potser també fa malbé les xarxes i no sé si això és el problema que ens pot generar a mig, o sigui, a curt, mig i a replàs, perquè de les espècies autòctones pues no naveguem. Miguel, estem parlant d'un greu problema que és el peix depredador, estan menjant el peix autòcton, i clar, estem parlant que de repente apareixen una gran quantitat de peixos que l'ecosistema no està preparat per a aquesta situació nova, no? No, l'ecosistema normalment, nosaltres tenim els ecosistemes en un equilibri, que és dinàmic, que va canviant, i el que trobem en aquesta situació és que tu de repente has canviat la situació, de repente fiques molts més depredadors, molta més quantitat. És cert que ho pot pensar, bueno, aquests peixos de piscifactoria són peixos quasi domèstics, que els estan donant de menjar, que mengen pienso, sí, però en quan els han alliberat, en quan estan en el medi, ells van a tindre que buscar-se la vida i tornen al seu instint natural i són depredadors i, per tant, van estar alimentant-se i en aquest procés d'alimentació van a competir en les espècies autòctones. Algunes de les espècies alliberades, com la corvina, és un peix que pot arribar a alcançar un gran tamany, és a dir, els exemplars que habitualment es pescaven a les nostres costes ja fa temps, doncs podien arribar a tindre un metro de longitud. És un peix que menja peixos i que doncs,
pues en aquesta situació és un depredador que va tindre una incidència molt greu sobre l'ecosistema. Perquè estem parlant de grans quantitats, d'una espècie que era escassa o rara, que pràcticament no se trauen exemplars, i ara de repente pues, trobaren milions d'exemplars disponibles asilvestrats i que van estar depredant sobre els altres. Comentàveu que són el trencament de les 16 instal·lacions d'aqüicultura a l'altura de Sagunt, Borriana, Altea. Per tant, la Confraria de Pescadors de Gandia no és l'única afectada. Estem parlant de molta gent. Molts professionals afectats. Sí, sí, no és només de Gandia, com tu ho dius, és de moltes. Però nosaltres el que ens xoca és que no n'hi hagi un pla de contingències al respecte i aquest desequilibri, què va passar en ell i quines responsabilitats n'hi ha? No sé, és un poc kafkiano, o sea, perquè normalment totes les coses és causa-efecte. O sea, quan tu fas una instal·lació de lo que siga, tu t'has de previndre què pot passar en un temporal. Este temporal ha sigut un poquet, o sea, ha sigut més que es que ha hagut els últims anys, però és previsible que pugui n'hi haure un temporal d'estos. Entonces, pues la gent està molt preocupada perquè no està traient, com t'he dit antes, peixos autòctonos, i veurem què passa. És la primera vegada que es dona aquesta situació d'aquesta magnitud? Ha hagut altres alliberaments per desperfectes per algun temporal? Sí que ha hagut alguna vegada que alguna jaula en concret pues, s'ha trencat i tal, i ha causat, o sigui, per exemple, les orades que mengen moluscos i mengen moltes coses, sí que són d'allines pel mig també, però ha sigut alguna... no molta, m'entens? Sí. Però en la magnitud està que ha hagut ara, mai. I a més, també crec que aquestes espècies depredadores en el seu alliberament també fan que baixi els recursos que són alimentació, aliment per als autòctons. Sí, sí, ahí es produeix una competència. Mengen moltes de les espècies autòctones que es pesquen, també són depredadores i estan menjant-se el mateix, és el mateix aliment que del que s'alimenten aquestes, per tant hi ha una competència entre les dues. Aquella que més puga és la que va mantindre's i l'altra va a disminuir la seua situació. Això en les SORAES, que comentava Enrique, ja anava passant, és a dir, moltes piscifactories arrel d'alguns temporals havien trencat gàbies i s'havien alliberat. De fet, sí que s'havia notat un increment de les captures d'orades en pesca, conseqüència de tot aquest alliberament. L'orada fa 20 anys passava el mateix, era una espècie relativament rara, escassa, que no hi havia moltes captures, i de repente, com a conseqüència de les primeres instal·lacions d'aqüicultura, hacia la Mediterrània es comença a augmentar les captures d'orada, i avui en dia se'n tenen més de les que se'n tenien, i això explica pues, que algunes espècies presa de les SORAES hagin desaparegut, inclús hasta espècies que competien en eixes SORAES. Va haver una temporada ja fa un temps que les mabres pràcticament no es trobaven, és a dir, molts pescadors que anaven a la platja, els pescadors de rai, inclús els professionals, la mabra era una espècie que a la platja se podia trobar a poca profunditat, se podia trobar amb freqüència perquè s'alimentava de petxines i de... La mabra arriba un moment que pràcticament havia desaparegut, probablement per aquesta competència en les orades que s'havien alliberat de les piscifactories. Hi ha una qüestió important, que jo crec que això suposarà un punt d'inflexió a debatre per aquesta falta de plans, de protocols, per d'alguna manera, de mesures de contingència davant d'aquestes, de poder reaccionar per a evitar aquesta desfeta que està produint. És a dir, aquestes instal·lacions d'aqüicultura no estan obligades a disposar de mesures de seguretat o un pla d'acció ràpida en aquests casos? Mira, la llei actual d'avaluació ambiental, que inclou l'avaluació ambiental de projectes, on elles estarien incloses, sí que planteja clarament que hi ha que fer una avaluació del risc. És a dir, no de lo que podria produir-se en un funcionament normal, sinó en el cas d'un accident, que és com seria aquest, és a dir, una situació anòmala on un temporal te trenca les gàbies i s'allibera tot ixe peix. Aleshores, el que passa és que fa uns anys això no estava tan clar en la llei, no era obligatori, no s'estava fent. La major part de les instal·lacions tenen autoritzacions més antigues. No sé, l'administració no ha demanat una adaptació a aquesta nova situació, però hauria de fer-ho. I també és cert que de cara a les més recents, en les avaluacions més recents, tenim molt poca
molt poca cultura encara de fer aquestes avaluacions de risc. Perquè, per exemple, una avaluació de risc que nosaltres ara tindrem que tindre molt clara és què passa en les situacions de canvi climàtic. És a dir, si anem a tindre temporals més freqüents i de més magnitud, encara que habitualment el que tinguem és una marea en calma, si anem a tindre ones més grans, les instal·lacions que fiquem en el mar, per a que siguin segures, tenen que estar adaptades a aquesta nova situació. I això és canviant i, per tant, és l'administració la que té l'obligació d'estar demanant que aquestes instal·lacions estiguin adequades i inclús que tinguin aquesta capacitat de resposta front a un escape d'aquestes característiques. És a dir, aquests peixos, claro, el dia del temporal era molt complicat, però aquests peixos normalment en un escape normal van a quedar-se al redor de la gàbia. Són animals domesticats, com bé dia, que esperen que els donen de menjar. És a dir, d'aprofitar per a recapturar-los. Exactament, és a dir, normalment quan hi ha escapes se solen quedar al redor. Claro, el que ha passat en aquest temporal és que ha sigut generalitzat i la situació no era com per a poder sortir a replegar-les. Però sí que n'hi ha que tindre en compte que les instal·lacions se tenen que adaptar no a ones. Normalment el dimensionament d'una instal·lació d'aquest tipus s'havia fet per a ones màximes de 6 metres, vale? Però si fa 2 anys superarem ja oles de 7 metres i mig i ara de més de 8 metres, fa falta aquesta adaptació i les instal·lacions no poden ser les que teníem fa uns anys. Enrique, des de la Confraria de Pescadors de Gandia reivindiqueu que tant les administracions pertinents com les empreses que gestionen aquest tipus d'instal·lacions facin alguna cosa, s'interessen i parlen. Sí, anem a veure. El nou fons europeu que tenim a veure es diu Fons Marítim de la Pesca i de l'Aqüicultura. Entonces, igual que van a rebre subvencions, que van a fijar-se molt en l'agricultura i tal, nosaltres entenem que l'administració també tindrà que posar-se les mesures de seguretat pertinents per a totes les contingències aquestes que es puguin resoldre d'una manera o altra. O sea, no està bé, mira, complir la normativa de la manera que ha explicat Miguel, pues ja està bé així, no? Hi ha una interacció en el mig ambient que tant estem cuidant ara tot el món, o sigui, hem de disminuir l'esforç pesquer, tenint una quantitat normativa molt gran, com per no cuidar aquests riscs tan importants que se puguin donar. Sí, a més, jo crec que estem parlant de la mar. Jo crec que aquest ecosistema marítim, com que la consciència de respecte com a medi natural arriba molt més tard que en terra. Tal vegada, i l'exemple que comentàvem abans, que fins i tot quan varen començar a crear-se aquest tipus d'instal·lacions, no es demanava ni tan sols impacte ambiental. No es demanava perquè, mira, la directiva europea de l'any 1985 el que plantejava és que tenim que sotmetre's a avaluació d'impacte ambiental les instal·lacions d'aqüicultura de salmònids. A Espanya, l'únic salmoni que es produïa era la trutxa. Entonces, en aigua dolça, en els rius, les instal·lacions, les pistifactories de trutxes tenien que sotmetre a avaluació d'impacte ambiental. Però quan se van ficar les primeres d'orada, llobarro, en el mar, la llei no deia això. La llei deia que si produïa salmons s'evaluara, si no, no feia falta. I ninguna instal·lació va fer una avaluació d'impacte ambiental. Va ser ja pues, a prop més tard del 95-96, més de 10 anys després, que se van començar a fer les primeres avaluacions, d'una forma també en la que no se tenia ni experiència ni tot el coneixement, i és a dir, ahí sempre hi ha un retard en l'administració d'actualització. És a dir, mira, des del món acadèmic, des del món científic, nosaltres tratem d'estar sempre a l'última, no? En allò que va... No ja estudiant el que ha passat, sinó anticipant-se a allò que va passar. És a dir, l'administració ho tindria molt fàcil per a poder buscar, és a dir, parlar amb els experts i pensar, bueno, què és el que necessitarem fer per a aquesta activitat que ja ens estan sol·licitant? Això quines conseqüències té? Avui en dia l'aqüicultura segueix sent una activitat que té una manca de sostenibilitat important. És a dir, des del punt de vista econòmic sembla interessant, ens estan venent que és fonamental per a mantenir el peix com a font d'alimentació, però
és inaguantable, o sigui, no pot mantindre's així molt de temps més si no se fan avanços tecnològics importants per a poder produir d'una forma segura. I a més, comentàvem també abans, en Gandia, davant de la platja de la costa de Gandiana, comptàvem amb piscifactoria, però fa vora 20 anys va desaparèixer, tal vegada per aquesta falta de sostenibilitat econòmica que no es podia fer, perquè també el tema de les assegurances apretaven. Fa 20 anys que no està la piscifactoria de Gandia. Sí, perquè 20 anys, una cosa així, no me'n recordo, 15-20 anys sí. Farà que no està. Però hi ha uns problemes també de, segons me comentava Miguel i altra gent, del lloc on havien col·locat la piscifactoria, que no era la més adequada, i van tindre problemes per culpa d'uns temporals, que es va esgarrar les gàbies, torno a repetir, per la situació. Al final pues, va quebrar l'empresa aquesta. Però era molt important el que estava dient antes Miguel, apuntant el que deia ell, que comentava que per produir un quilo de peix de piscifactoria fan falta 4 quilos de peix que normalment el porten d'Amèrica del Sud, en la corresponent contaminació de portar-lo, si anem ara a posar-nos en plan ecològic, el portar un barco d'allà així, la olla de carbono que té, no sé, totes aquestes coses pues, es tindrien també que analitzar. Sí. O sigui, tenim peix, un quilo, però a canvi de 4 quilos... A més, perquè el manteniment, comentàvem abans, que s'ha de mantindre, s'ha d'estar pendent, el trasllat també, fins i tot una atenció mèdica, estàvem parlant en fàrmacs, no? Sí, és dir, mira, tots els peixos que es van estar transportant normalment fins a la piscifactoria, doncs potser un viatge de 2 dies, n'hi ha que sedar els peixos, n'hi ha que anestesiar-los, n'hi ha que cuidar-los per a que l'estrès no els mate mantenint el subministre d'oxigen. No són coses que siguin massa complicades de fer, però el que tenim que pensar és que és una producció intensiva que té els mateixos problemes que qualsevol sistema de producció de carn intensiva, és a dir, tenim que fer servir medicaments, tenim que tractar aquestes malalties, tenim que... I els controls sempre en aquestes activitats en el medi marí han sigut més laxos, menys intensos, des que tenim a terra, és a dir, això mateix que comentaves abans, de que bueno, les preocupacions per el medi marí sempre han arribat més tard en tots els aspectes, és a dir, és un medi molt més difícil de controlar, n'hi ha que estar ahí, n'hi ha que sortir en un barco, és a dir, no és tan fàcil ni fer els controls, ni estar ahí, ni poder dur una activitat en les mateixes garanties que se tenen en altres ambients. I això que hi ha més part d'aigua en el planeta que de terra, i ho deixem sempre de banda. Sí, però també tenim que pensar això, que és el medi més hostil que tenim, el que més tard sí, i també a colonitzar o a sentir-nos a gust. És a dir, els vaixells sí, però baix de l'aigua... Pues, pràcticament quasi tot era un misteri i sempre se parla de que coneguem millor alguns llocs de l'espai que les profunditats marines. Bueno, és dir, s'exagera un poc, però algo de veritat hi ha. Sí. Es quedem, no res, 4 minuts. Jo voldria també fer referència a una altra qüestió, un altre aspecte, que és que estem parlant que en principi es podria pensar que esa producció de les piscifactories és un complement a l'activitat pesquera tradicional, però sembla... que no és així. No, la gent està avorrida de tirar les xarxes i treure els peixos, perquè ni renta econòmicament i, ja t'he dit, i espantat el peix autòcton que no el veiem i veurem què passa, per exemple, en la sèpia i altres espècies, no? Que aquests peixos també es mengen els ous i tal, veurem què passa d'ací en avant. Situació preocupant, no exagerem. No s'exagera, és a dir, és un desequilibri important i que té que dur conseqüències i fins a que això se reequilibre els principals perjudicats van ser els pescadors, que són els que no van a tindre captures i les captures que tenen són molt massives, no tenen un preu adequat de venda, es perjudiquen les xarxes, és a dir, la situació no és bona, no pinta molt bé ni per a l'ecosistema ni per als pescadors. Bueno, esperem que es prenguin cartes a l'assumpte, aquí pertoque,
Moltes gràcies, Enrique Ferrer, Miguel Rodilla, per estar amb nosaltres i compartir aquesta preocupació que ha de ser una preocupació de tota la societat. Moltes gràcies. Gràcies a tu per atendre'ns. Nosaltres posem el punt i seguit en el test de magasinat a les Afori. Per què dic el punt i seguit? Perquè és dilluns i ja sabem que durant aquestes setmanes, fins que arribi el mateix 29 de març, dia de la cursa de la dona de Gandia, els oferim un mini espai, un microespai, amb la gestora esportiva del Club d'Atletisme, Safor Teica, Lídia Balada, que avui es porta respostes a preguntes que solen ser més freqüents al voltant de la cursa de la dona de Gandia. Bon dia. Sabeu quines són les preguntes més freqüents que ens fan per a la cursa de la dona? Comencem. Quin és el dia de la cursa? Aquest any, la cursa de la dona serà el dia 29 de març. I a quina hora comença? Serà a les 11 hores. Recordeu que aquella mateixa nit canviarà l'hora. Molt bé. Després, quants quilòmetres van a ser? Seran 5,9 quilòmetres. No arriba a 6 quilòmetres, així que totes podeu arribar. I des d'on és l'eixida? L'eixida serà a l'Avinguda de les Esclaves, com tots els anys. La meta també serà al mateix lloc, a l'Avinguda de les Esclaves, i el primer quilòmetre pel poble de Benirredrà. I aquesta edició quina és? Aquesta és la 13a edició, el 29 de març del 2020, la 13a edició de la cursa de la dona Vicky Foods. I quin és el hashtag per a que puguem buscar-ho a les redes socials? El hashtag oficial de la cursa sempre és Viu la cursa, hashtag Viu la cursa. Molt bé. I quan es podem inscriure a la cursa? Les inscripcions van començar el dilluns 20 de gener. Des del 20 de gener fins al dia 17 de març vos podeu inscriure a 6 euros, un euro solidari. Des del dia 18 fins al dia 25 de març vos podreu inscriure a 10 euros, dos euros solidaris. I fins quan es podem personalitzar la samarreta per a la cursa? La samarreta de la cursa, com sabeu, es pot personalitzar. Podeu utilitzar un màxim de 14 caràcters i es pot personalitzar fins al dia 5 de març. Molt bé. I enguany, per a quin projecte es destina la recaptació solidària? Aquest any la recaptació solidària es destinarà a un projecte d'investigació de l'esclerosi múltiple, gràcies a l'Institut d'Investigació La Fe de València. I enguany, la camiseta de quin color és? Com tots els anys, a principi d'any, a les nostres xarxes socials, a Facebook, fiquem tres colors per escollir per a totes les dones. Aquest any el color triat per totes les dones a Facebook va ser el color turquesa. Molt bé. I és camiseta tècnica, imagine. Sí, és una petició de fa uns quants anys de les dones, quan encara la fèiem de cotó, que es canviarà a tècnica. Aquest any tornarà a ser tècnica. I jo com puc saber quina talla és la que necessite? Pues a tots els punts d'inscripció oficials tenen un pack amb les talles de, amb el tallatge de les samarretes. Els punts d'inscripció oficials són, per exemple, a Gandia, la farmàcia Belan, Mateco, Atmosfera Esport, Volantins, la farmàcia del Paseo, Renault Ginestar, Superat Esport. També tenim altres punts d'inscripció a Sueca, a Tavernes, a Oliva, a Dènia, a Ondara, Xàtiva, Ontinyent i també molts altres llocs, com per exemple a l'Ajuntament d'Almoines, a l'Ajuntament de Benirredrà, a l'Ajuntament de Beniarjó i altres pobles de la Safor en els que vos podeu inscriure. Molt bé. Lo que passa que, Lídia, jo no sóc molt de córrer. Podria fer la cursa caminant? Sí, clar. Això és el que sempre diem. La cursa es pot fer corrents, caminant, amb carret, de qualsevol manera. La qüestió és eixir dia, eixir i fer esport. Molt bé. I jo, per exemple, acabo de ser mare, puc anar... Tinc que inscriure a la meva xiqueta a la cursa? La veritat és que és una pregunta molt freqüent perquè pensem que al ser una xiqueta molt menudeta o un bebè no caldria inscriure-la. La qüestió és que cada una de les persones que va a fer eixa cursa, per això es fa una inscripció, té un seguro. Clar, nosaltres necessitem que per a que no puguem tindre cap problema, totes les persones registrades tinguin eixe seguro. Si no es registra eixa persona no pot entrar en el circuit i no pot estar coberta per l'assegurança. I jo, per exemple, com puc anar preparant-me per a aquest dia, per a fer-ho tot seguit?
Pues gràcies als entrenaments gratuïts de preparar la cursa. Uns entrenaments gratuïts patrocinats per les clíniques biomèdiques Astires, que van començar ja el diumenge 9 de gener. I on seran aquests entrenaments? Pues este any, com a novetat, tenim entrenaments a Gandia, tenim entrenaments a Tavernes de la Valldigna, a Villalonga, tenim també entrenament a Oliva i a Benirredrà. I jo tindria que inscriure'm en algun lloc o puc anar directament al lloc? Els entrenaments són gratuïts i voluntaris. És una manera d'arribar en una millor forma a la cursa. No cal que vos inscrigueu, sols teniu que arribar aquest dia a les 10 del matí, que normalment tots són a les 10 del matí, i nosaltres, des de l'organització, vos donarem una samarreta gratuïta a cada una de les participants i una targeteta amb totes les dades de tots els entrenaments. El primer dia que arribeu, nosaltres vos cunyarem l'assistència, així que passarem revista i sabrem quins dies heu vingut. Molt bé. I n'hi haurà algun entrenament així que digues, mira, este va ser molt especial? Bueno, el diumenge passat, ahir, va ser l'entrenament a Villalonga, una novetat d'este any, i també volem dir que l'entrenament d'este any a Oliva serà molt especial, amb animació. Per altra banda, el diumenge, dia 8 de març, Dia de la Dona, serà un entrenament molt especial on l'àrea d'igualtat de l'Ajuntament de Gandia ha volgut volcar-se. I per últim, com no, el dia 15 de març comencen les falles, l'entrenament faller que sempre està ahí. Quan podré replegar la samarreta per al dia de la cursa? Les samarretes es podran replegar, com sempre, a la Fira de la Corredora, divendres de vesprada i dissabte de matí i de vesprada. També el mateix dia de la prova fins mitja hora abans de la cursa. La cursa comença a les 11, fins a les 10 i mitja podreu replegar les samarretes. I a la Fira de la Corredora hi haurà algun tipus d'activitat? La veritat és que intentem que aquests dos dies, el divendres i el dissabte, sigui una festa, sigui una fira, així que tindrem moltes activitats, molta animació, exhibicions també de balls populars, d'algunes activitats esportives i com sempre esperem que moltes dones vinguin allà a practicar esport. I per últim, estic veient que per ací tenim algun tipus de merchandising que hem fet enguany. Em pots explicar un poquet de què es tracta? Aquest any hem volgut fer unes quantes cosetes diferents i en aquest cas és la pulsereta de la cursa de la dona, la pulsereta en col·laboració amb Asmisaf, per altra banda una bolsa de tela a un preu de 3 euros i per últim la samarreta, perquè ha agradat molt aquest any el cartell, una samarreta de cotó amb la imatge del cartell a 8 euros. I on podríem comprar-les? Es poden comprar a uns quants punts d'inscripció, a la farmàcia Belán, a la farmàcia del Paseo, a Mateco, a Volantins i també, com no, a la nostra oficina, a la nostra seu del Club Atletisme Saforteica, de dilluns a divendres, de 5 i mitja a 7 i mitja. Molt bé, doncs moltes gràcies. Espero que hagi quedat tot ben clar. Gràcies.